Saps que nosaltres a València tenim una avinguda, no? L'Avinguda de les Germanies. Em va tindre aquest nom perquè Manuel Dávila i Collado, en 1884, va pronunciar una conferència en la Reial Acadèmia de la Història de Madrid. I 2 mesos després, Félix Pizjueta, que també té un carrer a la ciutat de València, va presentar una moció a l'Ajuntament de València i va aconseguir la signatura de 18 regidors de l'Ajuntament de València per a batejar com a Avinguda de les Germanies a l'artèria principal, a l'avinguda principal que unia la Ciutat Vella i la Ciutat Nova de l'Eixample. La Germania, més que un moviment, o almenys al principi, més que un moviment, va ser un compromís. Aquest compromís inicial es va traduir en una unió entre els diferents oficis de la ciutat i en la posada en pràctica o la posada en marxa d'un programa reivindicatiu polític que en principi va estar ben acceptat per la corona. La figura del lugarteniente general, o por abreviar, del virrey, representa idealmente al rey. Puede hacer lo mismo que si el rey estuviera presente y tiene las mismas limitaciones que el rey, que se trata simplemente de respetar los fueros pactados en Cortes.